Papi chula, papi chula, papi chula, Els joves sí que participen. Convèncer els altres de que la vostra proposta és la millor. I es tracta d'un festival de nit. No aneu amb clau de competir els uns amb els altres. Penseu que totes les propostes són per afavorir els joves. Entre tots heu de decidir a quina de les propostes hi doneu 20 punts. A quina 15, a quina 10 i a quina 5. Jove, tu decideixes. Continuem treballant per als municipis lliures i diversos. Tu decideixes. Festa.